Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Estan veient imatges del que podríem considerar teatre amateur. Es serveix com a imatge per a introduir el tema d'avui, i és que anem a parlar de la recentment constituïda com a Federació de Teatre Amateur de Gandia. I és que podríem dir que una vintena entre associacions, companyies, grups que es dediquen al teatre amateur, encara que veient més d'una representació podríem prescindir d'allò d'amateur perquè professionalitat hi ha i estem ben orgullosos de l'activitat teatral a la ciutat de Gandia i per extensió, podem dir, a la comarca de la Safor. Hola, molt bona vesprada. Ahí està, ben. Esa és la introducció. Anem a parlar de teatre. La raó, l'excusa, podríem dir que és aquesta Federació de Teatre Amateur que acaba de constituir-se a la ciutat de Gandia i volem conèixer quin és l'objectiu, per què ha nascut i, sobretot, si tenen algunes idees que dur a terme sempre, i anem a saber si és així o no, amb el recolzament institucional que suposem que és important. Qui ens parla de la Federació de Teatre Amateur de Gandia? Doncs el seu president i el sotssecretari. President, ens acompanya Sergi Bono. Sergi, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. I el sotssecretari, Antonio Albors. Antonio, Toni, molt bona vesprada. Gràcies. Ho deixem en Toni, no? Sí, correcte. Perfecte. Bueno, Federació de Teatre Amateur de Gandia. Quants dies porteu més o menys com a tal, poquets, no? Perquè s'acaba de constituir. No, bueno, realment s'acaba de presentar. De presentar. De presentar. La federació porto fundada des del 24 de febrer del 2022. O sigui, portem quasi un any ja constituïda. Després de la Constitució vam haver de presentar tot el tema burocràtic, tot el tema de paper, i fins a setembre, no crec així, ja va quedar inscrita la federació. Així que portem ja uns mesets com a federació. El que passa és que l'hem presentat. Coincidís, ha tingut que venir la pandèmia per a que nasca la federació o ha sigut coincidència? Perquè és la postpandèmia és colla la federació. La federació en la pandèmia sí que va ser un punt de referència per a que pogués existir. Tenien ganes de fer teatre i va haver un moment en què ens van tornar a retrobar i a partir de retrobar-nos després de la pandèmia va ser quan va ja sortir la idea de federar-nos com a associació, tots els grups de teatre amateur de Gandia, i així poder tindre molta més força cara a les institucions i també cara a nosaltres a poder fer futurs projectes, que era una cosa interessant i ens feia falta. Ara parlarem d'aquests futurs projectes que jo suposo que te diu algun en la ment, jo no sé si hi ha perfilat al detall,
Però, comentava jo, vorem una vintena de entre, perquè no tot són companyies, parlem d'associacions culturals, en el món de les falles hi ha una gran tradició teatral. Bueno, Gandia en si té una tradició teatral llarguíssima, o sigui, no és només d'ara. Sí. Gandia, des de la República, per lo que tinc llegit, que no he pogut viure, i ja en Gandia ja se feien actuacions teatrals. I després, en els anys 60-70, han hagut grups de teatre que han estat funcionant. He assistat sota Vents, que estava d'ací del Grau, que durant molts anys també ha sigut un grup de teatre amateur punter. Sí. Vull dir que en Gandia sí que han hagut gent de moltíssima trajectòria. Alguns s'han fet majors, alguns han desaparegut, però bueno, perquè han hagut altres alternatives. Sí. I avui tenim l'alternativa esta real de lo que som la gent de la federació, que la majoria tenen una edat relativament jovens, perquè tenim des dels 30 als 60 i pico. Això és molt relatiu, ja no són... els 20 anys, als 20 anys, als 30, ni als 40, ni als 50, uno deixa de ser jove. Sí. Bueno, també és un altre debat. Això ho podem parlar un altre dia. El que sí que tenim és en l'Escola de Teatre Amateur, l'Escola del Teatre Serrano, també ha sigut un... en poder anar a agarrar a molta gent. És un niu important. Actualment amb el Palonès tenim. Correcte. Sí, la majoria de gent... jo, per exemple, jo vaig passar per l'Escola de Teatre. Ah. Estic supercontent i superorgullós. Jo vaig patir a Ximo Vidal i el vaig gaudir. He patit a Ruth i també els he gaudit. Però molts companys de teatre meu i altres companyies, n'hi ha molts companys que han passat per l'Escola de Teatre del Serrano. Del Serrano. Però comentàvem, una vintena, però no tots estan actualment federats, no. Són nou grups, no? Sí, actualment som nou grups els que estem federats, que som els nous grups que estem registrats dins del registre d'associacions de la Generalitat Valenciana i tal. Però grups i associacions que fan teatre hi ha molts a Gandia. Jo ho comentava, i ho ha comentat moltes vegades, i ho ha comentat també, en la presentació. Gandia és un niu de molts grups de teatre. O sigui, tu vas a qualsevol lloc, i nosaltres que xafem molts pobles de la comunitat, perquè anem a moltes mostres i ens manegem, la majoria de pobles tenen un o dos grups. O sigui, Gandia n'hi ha una fotracà de grups, de grups amateurs, de grups de teatre. I estem nosaltres, està el que dia ell de l'Escola del Serrano, està l'Act and Play, està l'Escola de la Universitat de Persones Majors, pots agafar-te a totes les falles de Gandia, que la majoria de falles de Gandia tenen un grup de teatre. Ostres, n'hi ha una bona cantera. Sí, anem a anomenar aquests nou grups perquè tinguessin la xulla: Aiguamar Teatre, Amics del Teatre de la Valldigna, Amfiteatre, Comuna Gàbia Teatre, El Carro de Verona, Lletra Ferits amb Comedians, Marabú Teatre, Chirimiri Teatre i Quadern d'Assajos Teatre. Uh-huh. Qui decideix o quins són els criteris per haver d'afegir amateur? Perquè jo comentava al principi, veiem-vos a molts de vosaltres sobre un escenari, actuar, pues jo veig que hi ha uns verdaders professionals. Lo de amateur és per alguna raó, algun criteri establert? Lo de amateur és senzillament perquè és vocacional, no te guanyes la vida actuant, fent teatre. Llavors tu tens la teva feina i després de la teva feina traus unes hores per anar a dedicar-les al teu hobby, que és el fer teatre. El verí eixe que t'entra d'un dia d'altre, de poder pujar a l'escenari, muntar llums, el decorats, els assajos, que qualsevol obra porta un recorregut molt intens, sobretot en les últimes hores. Fins que s'obre el teló hi ha molt de treball darrere. I ahí és l'única diferència que hi ha. Vamos, que nosaltres tots tenim la nostra feina i el teatre és una vocació i una obligació més que ens busquem. Clar, però simplement per això, sí, bàsicament, no per a nivell de professionalitat. Clar, bàsicament també, a veure, també hem de ser conscients que la gent professional es dedica a això, viu d'això, ha estudiat art dramàtic, cosa que nosaltres, la majoria de nosaltres, no hem estudiat art dramàtic, no ens dediquem a allò. Per això, aquesta etiqueta d'amateur, perquè per a nosaltres és un hobby.
sense desmereixer, evidentment, a cap companyia, però bàsicament és el que estàs comentant. Nosaltres que hem vist teatre, hi ha obres de teatre de grups amateurs que són verdaders espectacles. Sí, que xapó. Sí, sí, bueno, la professionalitat, per dir-ho d'alguna forma, de la gent dels grups de teatre amateurs és molt elevada. Hi ha grups de teatre en un nivellasso, però tremendo. De fet, dins de la nostra federació, en els grups que la formem, la gent que hi ha, ja podíem, n'hi ha més de la meitat d'actors que tenen un mega nivell, però impressionant. N'hi ha de bons, però n'hi ha d'excepcionals. I a més, la varietat dels actors, actrius que esteu en el... Que si tinguin que fer una sèrie, com les que feien abans de Falcon Crest, Dinastia, que eren que duraven més que una vida, que necessitàvem, ho dic per els personatges, que si necessitàvem, així podien trobar, per l'ampla varietat que n'hi ha, actors, actrius que respondrien a un perfil i trobaríem a tots els perfils de protagonistes que necessitem. Sí, sí, la veritat és que... Edats, actituds... Clar, la veritat és que la majoria... Som 9 grups i dins de cada grup, evidentment, hi ha un fum de gent que fem teatre. I sí que n'hi ha característiques dels grups que són molt marcades. N'hi ha grups que es dediquen molt a la comèdia, hi ha altres grups que es dediquen més al teatre clàssic, i hi ha altres grups que es dediquen a fer un tipus més de drama, hi ha grups que es dediquen a fer coses més arriscades. Clar, hi ha molta varietat, sí. Però jo crec que també és el normal dins d'una federació de tanta gent, de 9 grups i de cada grup de tanta gent, al final és normal també que hi hagi varietat. I això sí. És el que realment es fa ric, que hi hagi tanta varietat. Bueno, per el que estic comentant, vosaltres no viviu del teatre, de moment. No. Evidentment. No, de moment no viviu del teatre. I no crec que puguem viure. No. Crec que ja no arribem. Crec que puguem viure. Clar, tal vegada és continuar sent precís, votar, anar-se'n fora per a poder viure del teatre, o perfectament en Gandia, o no, no és un escenari que estigui preparat. Gandia no està preparat per a poder viure del teatre. Però ja no sols Gandia, ja no és... Ciutat o nucli urbà d'estes... És que anar a ciutats, Madrid, Barcelona... Has d'anar al centre neuràlgic del teatre per poder viure allí, clar. Ese centre neuràlgic seria més Madrid, seria més Barcelona? Jo penso que seria més Madrid. Encara que almenys la gent de València sí que pot anar a Barcelona per tindre l'eina de la llengua. De la parla, clar. Però jo la gent que conec, companys meus, companys que han passat per l'escola de teatre, la nostra Anna Nacher, per exemple, que ara està fent televisió també, estan Los Protegidos, anava a passar per l'escola del teatre, per l'escola del Serrano, i una vegada va acabar l'escola del Serrano va decidir anar-se'n a estudiar art dramàtic, i avui en dia, clar, anava a tindre que pegar el vot a Madrid i actualment, el que passa és que Anna és una màquina, és una crac, però sí que hi ha molta gent que per aconseguir alguna cosa ha d'anar-se'n. A més de les... de les capacitats que tinga un o una, sí. És el context de que coincidisca en el moment que està uno o una, l'edat, perquè hi ha molts factors que influeixen en allò de donar el vot. Sí, clar, no és el mateix que ens pilla a nosaltres ara, que ens pillen 20 anyets i digues, la vida és meua. És la motxilla que porta uno ja darrere, sí, no? Clar, és el que, que afecta. L'ideal és començar jove, amb 20 anys, i poder-te ja tirar al món. Ja. Que ahir no portes ni motxilla. Ahir no portes ni motxilla. Ahir vas a la roba a posar. Ahir sí que té recorregut. Projectes de futur. Jo sé que tal vegada, doncs mira, no podem dir perquè encara no està ni embastat, no? Però... com a federació de teatre amateur, què teniu en la ment de dur a terme? A banda de fer pinya i fer més força a l'hora de tocar una porta en l'administració pública, però projectes. El primer projecte que tenim en ment i que ja portem en marxa és el tema del cicle de teatre amateur al teatre Serrano. Tot bé, perquè l'any passat ja vàrem aconseguir, en conversacions amb l'administració, que es programara un cicle de teatre amateur dins del Teatre Serrano i que es programara perquè la gent de Gandia poguera veure el que es fa a Gandia. Clar. Aleshores sí que portem tres representacions, un èxit rotund de gent,
perquè la gent va a veure a la seva gent. I és el primer projecte que volem continuar... Sí, volem donar-li continuïtat perquè... El cicle de teatre amateur al Serrano. Sí, perquè damunt tenim suport per part de Cultura, en aquest moment està molt contents de, com estava dient Sergi, dels resultats que hem tingut. I ara, en cada trimestre, anem entrant en les obres que puguem tindre de cada grup per a representar. Gratament s'ha sorprès que la resposta de tota la gent de Gandia ha sigut molt bona. I hem omplit la sala cada vegada que hem assajat, que hem actuat. No vull ser agua fiesta, sabeu que venen eleccions i pot haver un canvi. No us preocupa que puga... No, en principi a mi no me preocupa personalment. Confio que el que vinga darrere tindrà trellat i veurà l'evidència. Jo crec que la gent veurà que la tasca que està fent és una tasca positiva, que és bo a nivell de cultura per a Gandia, que Gandia és una ciutat cultural. Falta també que se potenciï la part del teatre, sobretot en el teatre amateur, i a partir d'ahir jo crec que seran tots recolzant-nos. Seria un error que no es recolzaran. Que acabem de dir-nos que jo vull tirar a Nahuel González com a regidor de Cultura. Dic la possibilitat de... Jo te parlo de Nahuel com si haguera estat qualsevol altra persona. En aquest cas és que Nahuel és el regidor i és una persona prou sensata i la veritat, tot el tracte que hem tingut en ell ha sigut perfecte, ens ha ajudat i en ningú moment ens ha posat traves. No he vist ninguna cosa rara. Continuïtat del cicle amateur, esa és una. Alguna més? Podem algun projecte de futur? Tenim projectes, sí que tenim idees i aquesta és una idea que portem ja rumiant des de fa temps, que és intentar fer una mostra de teatre amateur a la ciutat de Gandia. Hi ha mostres de teatre amateur molt potents en moltes ciutats i pensem que Gandia, degut al seu potencial de teatre amateur, jo crec que és un lloc on sí que hauria de haver una mostra o un certamen de teatre potent. Nosaltres estem eixint per ahir i anem a mostres que ens trobem a verdaderos fenòmenos del món del teatre. I pensem que a Gandia podíem fer 6-7-8 representacions sense cap problema i buscar dates per a poder fomentar-ho turísticament també. Hi ha llocs que se fan mostres que, com si fossin fires. I la idea seria encarar-nos ahir a fer una setmana cultural dedicada exclusivament al teatre i omplir carrers i teatres. Això era dit, acabes de dir, buscar dates i buscar espais. Tornem a parlar del Teatre Serrano. Hi ha enllaç en Gandia té suficients espais per acollir l'activitat teatral? Sí, en aquests moments per a la gent que som en Gandia són més que suficients. Com estava dient Sergi, tenim el Teatre Serrano, està el Teatre Raval, també tenim el Teatre d'ací del Grau i després tenim el... El Museu Faller. El Museu Faller. Ah, va, és el que no sabíeu encara la titularitat. Acceptem com a espai per a fer teatre. Sí, sí, sí. El Museu Faller també, que també té un bon teatre, és un bon lloc per a poder fer actuació. No n'hi ha queixes. No, no n'hi ha queixes. De moment no n'hi ha queixes. No mos podem queixar, la veritat és que... Jo el Centre del Grau no l'ha tocat. Centre del Grau, jo he tingut oportunitat d'estar allí en els Amics de Lletra Ferits, que vaig col·laborar amb ells fa un temps en un dels muntatges que vam fer, vaig fer alguna cosa de decorat. I la veritat és molt agradable estar. Un poquet xicotet de recursos en aquests moments, perquè falta renovar, però és un bon lloc. Ja tens la queixa ahí. Ja n'hi ha alguna cosa que es pot millorar, sempre hi ha alguna cosa que es pot millorar. Això ho deixem ahir, perquè... Ja m'has donat el titular, taca tota la resta d'entrevista. I a més, d'aixòs escenaris oficials, per dir-ho d'alguna manera, sempre teniu aixòs bolos que tenen altres escenaris patrimonials, com són el Palau Ducal i el Monestir de Sant Jordi de Cotalba, en aquestes visites teatralitzades, que és una oferta que, afortunadament, cada vegada... té més atractiu per al visitant i turista, no? Això te pot contestar perfectament, Sergi, que és el número 1. Quins personatges? Depèn. Depèn del dia, però bé. És una oferta cada vegada més present. Sí. A més, el Palau en aquest cas està molt involucrat amb aquest tema, també. Sí que n'hi ha molta demanda sobre aquest producte. Portem ja
no sé si són 4 o 5 mesos de teatritzades ja completes, en vista, no, a entrades esgotades, a vista un parell de mesos, i la veritat és que la gent és molt, molt contenta. Sí. I tant així en Gandia, o sigui, tant així en el Palau com en Sant Jeroni de Cotalba. Uh-huh. I d'aleshores ens disfressem, bueno, disfressem, ens caractericem de, sí, de Papa Alexandre VI, Francesc de Borja, Maria Enríquez... Sí. No vaig a desvelar-ho tot perquè la gent vinga, però... Estem ja, sí, hem de posar, sí, ja el punt final a aquesta xerrada, però uh-huh, com a curiositat, vull que sigueu sincers. Vosaltres, quan es lleveu la indumentària, o el maquillatge, o el que siga, no? per a caracteritzar-vos del personatge, digues. Vaig a fer-te un incís. Sí. Jo soc teatrero, però no xafe el... Clar. No xafe l'escenari. No xafes l'escenari? No xafe mai l'escenari. Ho vaig intentar una vegada i no tinc la capacitat d'estos senyors. I el teu escenari és...? El meu escenari és la part tècnica. La part tècnica. Decoratge, il·luminació, muntatges... Vale, pues entonces la pregunta no va per tu, va per esa per... te la tinc que contestar. Així és. clar, alguna vegada el personatge te l'emportes a casa? Sí. Te l'emportes a casa alguna vegada. Quan estàs en una situació més normal, en alguna festa, sempre t'ho demanen i tens algun personatge i fas allí sí, la funció? Sí. Jo hi ha un personatge, ja de manera individual i de curiositat, hi ha un personatge que m'he portat, però des de fa 13-14 anys, 17 anys, perdona, 17 anys. I justament el vaig fer la setmana passada de nou. Jo vinc de Xàtiva, no soc de Gandia, jo soc de Xàtiva, jo vinc de Xàtiva, i en aquell... Aquí també estan els Borja presents. Clar. Clar, per això fer d'Alexandre VI és important per a mi, perquè també ve del per un costat i per l'altre. Ve del meu poble, clar. I aleshores, en el 2006, jo vaig fer un personatge que era Quasimodo en un musical que era Notre Dame de París. Uh-huh. I a mi aquest personatge se m'ha quedat. I moltes vegades jo me veig damunt de l'escenari, a hores d'ara, en la mateixa pose que Quasimodo en aquell... Sí, sí, sí. Són curiositats. Sí. Mentre no t'atrapa el personatge, no. Tu tingues controlat. No, bé, quan diguem que se reconvertís sí, dos calbots, jo potser no. La pastilleta sí. Ja torna a ser... Però sí que hi ha moltes vegades que estàs en una reunió d'amics i... Fes no sé què, tal. Bueno, pues feu el diàleg de no sé què. Això és un poc com, recorda, ho fas a gust. Sí, o és un sí, poc sí, com sí. Que sempre el pare i la mare, mireu que bé balla la xiqueta, sí, la col·loca damunt sí, sí, de la taula. Ale, balla. Sí, és com un espectacle. Sí. Bueno, sí, pues, sí. Llarga vida a esta Federació de Teatre Amateur de Gandia, que vagi creixent la família, que això és bona senyal, uh-huh, i és positiu per a tots. I anar a veure el teatre, no? Sí. Sí, la gent té que vindre a veure el teatre perquè el teatre és vida. Totes les fantasies passen dalt de l'escenari, sí, i això atrapa. Una manera fantàstica de riure, de plorar i de plorar, sentir. Depèn del teu moment i de l'obra. Però sí, penso que sí, que si venen a veure-nos, ja no nosaltres, sinó la majoria de grups de teatre que estan venint, sí, gaudiran. Ah, i tindré molt present que darrere dels personatges que veiem a l'escenari, darrere hi ha un equip important, uh-huh, que és molta, molta, molta feina. I el que diem sempre, sense aquests tècnics no som res, és que estem davant del públic o de la càmera, que és important. Evidentment. És molt important. Toni, uh-huh, Sergi, moltíssimes gràcies. A tu. Seguim parlant. Quan tingueu ja tancat algun dels projectes, tornarem. Dani, ja podem parlar d'això. D'acord. I fem difusió. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Fins la pròxima. Vinga. Ja han vist? L'activitat teatral en general a la ciutat de Gandia està en un bon estat de salut, i ara diuen que la unió fa la força, si és que més força per al teatre amateur, teatre professional en Gandia. Gràcies per estar ahí, i ja sabes, si tenen ganes de més, a trobar-nos al Cien de l'Esafor.
Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.